Bona tarda a tothom, ara millor, no? Doncs bé, només presentar-vos una mica el concert que l'organitzem des de la Granada de Folklore Total i estem molt contents doncs, de poder presentar-vos el Javi Guito i el Maria Antoni Pujol, dos músics de casa i que bé, ens faran un concert de música tradicional. Només dir que ells dos ara estaven a Barcelona, ara estan afincats a Toberga i ens agrada molt tenir-los aquí, que puguin doncs, fer aquest concert. No.
Sota d'un roure de genollons, la pastoreta, Sota d'un roure de genollons, la pastoreta lligava garbons, Mentre lligava el darrer garbó, per la raureda, Mentre lligava el darrer garbó, per la raureda ja en surt un pastor, vermell com un bitxo i gras com un tub, quan la va veure, vermell com un bitxo i gras com un tub, quan la va veure ja em baixa del ruc, Ai, pastoreta, me n'has de donar una abraçada i una abraçada. Ai, pastoreta, me n'has de donar una abraçada i un gros petó, Ja saps que el meu pare no plega mai tard, i si ens hi atrapa, Ja saps que el meu pare no plega mai tard, i si ens hi atrapa, ai, Déu nos en guard,
Paciència? Quan? Paciència? Per què? Paciència amb qui? Aquí estic, pica que pica, perdent tota la paciència. Ai, Déu meu, quin serà el dia que no hauré de picar pedra, que no hauré de picar pedra. Aquí estic picant de pica, perdent tota la paciència. Quin serà el dia que no hauré de picar pedra, que no hauré de picar pedra. Aquí estic picant de pica, perdent tota la paciència. Ai, Déu meu, quin serà el dia que no hauré de picar pedra, que no hauré de picar pedra. Aquí estic picant de pica, perdent tota la paciència. Ai, Déu meu, quin serà el dia que no hauré de picar pedra, que no hauré de picar pedra, Bona tarda, bon vespre. Moltes gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos aquest vespre aquí. Gràcies per venir. També donem les gràcies a la Bergadana de Folk Total per llogar-nos i fer-nos venir aquí a cantar. Moltes gràcies a tots plegats, a totes i a la Bergadana. Estem encantats, tant el Xavi com jo, d'estar aquí amb vosaltres i fer-vos a disfrutar una estona amb una de les músiques que nosaltres fem. Hem començat amb dues cançons totalment diferents, no? La Malaguenya de Barxeta i llavors amb la Àtila Balícia, que molts de vosaltres la sabeu. I llavors hem continuat amb 4 cançons que formen part d'una feina que vam fer fa uns quants anys, que vam agafar un enfilall de cançons tradicionals catalanes i amb elles vàrem explicar la vida de qualsevol persona, des de que naixem fins que ens morim. Tot això ho vam recollir en un CD, que el tenim aquí baix posat aquí a les escales, no? Aquest CD es diu Vida, i el grup que vam organitzar això, doncs, hi havia 3 músics bergadans, el Xavi Guitó al piano, el Francesc Espona al violoncel, un músic, l'altre bergadan era jo, la Maria Antònia a la veu i la tenora, i llavors hi havia un músic del Vallès, conegut també per algunes persones de per aquí, que és el Víctor Pedrol, de les percussions. Ho vàrem enregistrar i vam fer una colla de concerts d'aquest espectacle que en dèiem Vida. I ens ha semblat avui fer-ne una mica de resum amb aquestes 4 últimes cançons. Avui és un concert una mica diferent, no? Perquè li hem posat aquest nom de músiques i cançons
dels països catalans, de la terra catalana, perquè ara, per exemple, ve un bloc que no cantaré, ve un bloc que tocaré la tenora, perquè aquesta és una de les altres meves feines que faig, no? Soc instrumentista de tenora, toco una cobla, toco sardanes i llavors amb el Xavi, ell m'acompanya amb el piano i vam dir, doncs, tocarem 3 sardanes perquè pugueu gaudir del so de la tenora i pugueu gaudir d'aquest ritme, no? Tan nostre, no? Que és aquest ritme de la sardana. Les 3 sardanes que tocarem són Rosa de Sant Jordi, de Félix Martínez i Comín. És una sardana molt inspirada, amb un cant de tenor molt inspirat. Llavors tocarem 2 sardanes més, precisament perquè pugueu cantar amb nosaltres. I hem buscat el Saltiró de la Cardina, que és una sardana molt coneguda. Si no sabeu la lletra no passa res, la podeu taralalejar, perquè quan la comencem a tocar us en recordareu. I llavors hem decidit que tocaríem les aromes de Nadal, perquè estem a Berna i estem a Bordalà, i és una sardana d'aquí a casa nostra, no? I aquesta segurament que sí que molta gent podrà cantar la lletra. Llavors farem 2 i 2 de cada sardana, i si algú té ganes d'aixecar-se i puntejar, ho pot fer també.